Aquests falcons han estat les estrelles del Dia Mundial dels Ocells. Treballen espantant les aus temeràries que s'acosten massa a l'aeroport del Prat i avui han realitzat una exhibició dins les activitats organitzades per l'Ajuntament de Viladecans. A motiu de la celebració del Dia Internacional dels Ocells, als espais naturals del Remolar Filipines hem preparat tot un seguit d'actuacions. D'una banda, perquè la ciutadania que no el coneix vingui a conèixer l'espai i per una altra, perquè la ciutadania que ja el coneix vingui a aprofundir una mica amb la descoberta de l'entorn natural. Aquestes activitats inclouen visites guiades, contes pels més petits i tallers de reconeixement d'aus. O d'anellament científic. Què fa? Parcial i complet? Si està gastat és adult, teòricament. Alguns veterans en l'observació dels ocells no han volgut perdre's la cita, ja que aquesta és una època de l'any especialment indicada. Perfecte, aquí és un lloc boníssim per veure moltíssims bitxos, sempre, durant tot l'any, o sigui, és un lloc molt guapo. Sí, bueno, hemos visto de los que hay por el campo y además hemos estado allá al lado de la playa, donde los han estado soltando también, y nos lo hemos pasado bien. Ara la tardor aquí al Remolar Filipines és una de les millors èpoques per venir a observar ocells perquè coincideix amb la migració de les aus que aleshores han passat a l'estiu a Centre Europa i ara quan comencen els primers freds a Centre Europa van baixant per la costa mediterrània fins a arribar a l'Àfrica. El Remolar Filipines ha estat recuperat els darrers anys i s'ha convertit en un emplaçament biològic essencial de l'àrea metropolitana de Barcelona.